Probablement coneixeu o heu conegut algú que pateix un trastorn de la conducta alimentària, anorèxia, bulímia, i no sabeu molt bé què és el que li passa. Amb aquest llibre el que intentem és explicar exactament això, què li passa a una persona que està patint aquest tipus de trastorn i què hi ha al darrere, sobretot. Quan vaig començar a fer el projecte amb tot un grup de noies que pateixen aquests trastorns, el primer que em van dir era que el menjar no és el problema, tot i que això és el que creiem els que no el coneixem. El que intentem explicar és què hi ha al darrere d'aquest trastorn. Elles parlen que això és com un iceberg que amaga moltes coses que no coneixem, amaga sentiments de culpa, de solitud, de perfeccionisme, d'insatisfacció, i és això el que condueix als trastorns, això és el que condueix a les noies a buscar un camí diferent que creuen que les portarà allà on necessiten, i al final troben una paret. Aquesta paret és el que coneixem, el tram final normalment. Però val la pena, crec jo, llegir aquest llibre, i elles també n'opinen el mateix, perquè sabeu exactament això, què s'amaga darrere d'un trastorn de la conducta alimentària. Aquest no és un llibre didàctic, és una novel·la juvenil, on la protagonista, la Emma, li passen moltes coses al llarg d'un estiu, per tant és una novel·la en si mateixa, és una novel·la de ficció que intenta explicar la realitat. Moltes famílies i gent que l'ha llegit se'ns han acostat i ens han dit ara entenc què és el que li passava a la meva amiga o a la meva filla. Doncs si ho voleu entendre val la pena que ho llegiu.